Jo era petit, era un nano, quan ell, diguem-ne, ja era un home gran. Bueno, ja puc dir, pues, recordo que era una persona una mica estranya, era com un inventor, no? En si, crec que el que es dedicava era la mecànica de cotxes. Ell tenia sota de casa seva baix un garatge i em sembla que ell vivia d'arreglar cotxes, però entremig feia invents i coses així, no? Vull dir, i bueno, i era un home així com molt popular, una mica estrany en el sentit, era com un intel·ligent bast, no ho sé, perquè en quant a ell personalment no era massa cuidadors, jo me'n recordo, no era poc, vaja. Bueno, jo del Rave me'n recordo molt perquè amb aquell taxi que tenia, que hi havia cadiretes al mig i que havíem 8 o 9 de colla, ens hi enquilossava allà i ens portava por ahí, sobretot en el poble de la seva dona, que era allà on hi havia molts bolets, i anàvem a buscar bolets i la meva mare feia el dinar i ell només a canvi del dinar ja ens hi portava, perquè nosaltres érem molt humils i no li érem pogut pagar, però ell ens hi portava només a canvi del dinar. I era un inventor, tothom deia el Rada inventor, perquè arreglava cotxes que no els podia arreglar ningú i ell els arreglava, mecànicament ell ho arreglava tot. A més, me'n recordo prou bé d'un cotxe que va fer ell, com un autocar, que semblava un escarabat, i a dintre s'hi podia viure. Tenia coses molt, molt... Ah, i el nom de Rada li varia perquè normalment sempre estava carregat d'invents. I què era? L'embarrada o què era? Oi? Si sí, m'havia equivocat o no m'havia equivocat. I ja li va quedar el Rada. El Rada de les coses que inventava i llavors les deixava mitges. Però vull dir, de mecànic, un gran mecànic. Llavors jo havia dit, bueno, vinc a viure en aquí, que tenia 15 anys. I per aquest carrer, el primer que vaig veure al Rada era que es passejava en un carrer, en un cotxe, amb un imant per aquí al carrer i el guiava per botons, oi? Bueno, un manillar tot rar, no era manillar de cotxe. Un cotxe que s'havia fet ell, des del motor, el xassis, la carrosseria, tot. I voltava carrer amunt i carrer avall, oi? I jo, bueno, sí. I quan anava bé, llavors no el va poder matricular. No el va poder matricular perquè no era fabricant. I llavors, aquest cotxe, cap de pocs dies, ja va sortir un pis costat. El cotxe que fa per les visites, el cotxe petit, i ell ja fos 2 anys que ell corria per aquí al carrer. Bueno, jo recordo molt poca cosa, normalment el que recordo és perquè el meu pare m'ho explicava. L'únic que jo recordo per haver viscut jo és que quan érem petites, la meva germana i jo, els meus pares, anàvem amb el cotxe del Rada a la platja. I era tot una aventura, perquè a part de que cada pujada el cotxe quedava parat i havia de sortir el meu pare a ajudar-lo a tibar fins a arribar a dalt i llavors tornàvem a engegar el cotxe, doncs que posava un pal a davant del motor amb una pastanaga ben grossa penjada i ens deia que era com els conills, que quan veia la pastanaga corria més. I esclar, això era una cosa que ens cridava molt l'atenció perquè diverses vegades que vam anar a la platja doncs va ser aquesta cosa de la pastanaga. Inclús doncs, també posava aigua, ens aturàvem a qualsevol benzinera, posàvem aigua el motor, jo no sé on la posava l'aigua. No sé. Però la barrejava amb gasolina Sí, o amb... la barrejava. Que el meu pare sempre li deia això, tu carregaràs? No, una mica, perquè així si fem 10 quilòmetres més tot això que m'estalvio. Això sí, li havíem de pagar el dinar, perquè si no, Clar. no venia. Perquè anàvem a Castelldefels, imagina tu, per les carreteres de curves, sortíem
a les 6 del matí. Però a les 2 de la tarda ja tornàvem a marxar per tornar. Era una aventura, i això ho vam fer un parell o tres de vegades. Però bueno, i a casa seva, suposo que a les hores que tenia lliures, allà al seu taller, feia invents o rumiava coses, feia sistemes i coses i tal. Vull dir, no sé, jo me recordo que, no sé si era el cotxe, em sembla que no, no. Amb un altre cotxe tenia el que feia anar per fer aquestes excursions i això, però després en tenia un altre allà, experimental, molt gros. Gros, negre, i a dintre ja va ser, jo crec que va ser una de les primeres idees d'això, perquè en aquella època, jo, bueno, jo no ho sé, però crec que no hi era, almenys no estava desenvolupat el tema de vehicles per poder anar fora de càmping o inclús per poder-hi viatjar i viure i dormir-hi, no? Ell això ja ho havia, en el seu cap ja funcionava. I jo me'n recordo com m'ho ensenyava perquè li agradava, jo era un nano, no sé si quan edat tindria, però 7 o 8 anys o 10, no sé. I me'n recordo que hi anava i m'ho ensenyava, guaita, guaita, què faig? I recordo molt bé que en aquell cotxe una de les coses que recordo és que a dintre havia tret els seients o això, havia quedat com un espai gran, a part de darrere, i tenia una taula ja que rodona, amb una columna al mig rodona, i allò era la taula de menjar, o sigui, quan no es havia de menjar pujava a dalt i quedava enganxada a dalt al techo. I quan es havia de menjar, doncs baixava i era la taula, i bueno, i així, i el tio hi treballaven allà, hi treballaven hores, vull dir, rumiant i fent, i no sé, era un home molt especial, vull dir. I ens duia a passejar, ens omplia aquell taxi, aquell cotxe que era el seu, que hi havia cientos al mig i n'hi cabíem nou de colla. Jo no ho entenc com ens col·locava, però de vegades, mare de Déu, i a més tenia un defecte que ens duia a passejar cap a la muntanya i venia sense gasolina. Quan havíem fet 4 o 5 quilòmetres, el cotxe ja esperava que no tenia gasolina i era punyetero, perquè sempre se'ns apagava en puestos que feien una mica de baixada. Llavors feia baixar els nois del cotxe que t'hi vessin a darrere i de vegades havien tirat bastants quilòmetres, fins que trobàvem una gasolinera. Vull dir que era molt especial, molt. Era un caràcter raro i difícil, però molt intel·ligent amb els cotxes, això sí, és tot el que puc dir. Una altra cosa que jo també vaig haver d'explicar, com has vist aquí, que ell abans de la guerra es havia tirat des del balcó de casa seva, amb un ala, a l'altre baix del balcó, i va travessar el carrer i va anar a despertar amb un hort que hi havia aquí davant, a un sant de la fàbrica, i va despertar allà, es va aixecar i l'altra volta a terra, que va a casa seva, i tornava-hi. Ho va posar ben d'un cop. Bueno, el meu pare també m'explicava això, que va inventar unes ales, que ho va intentar diverses vegades, això de les ales, Poder és el que dius tu, que abans de la guerra va fer això al terrat de casa seva, però hi va continuar. El meu pare era del club d'aviació, era soci, i esclar, allà ell ho explicava que inventava aquestes ales i que ho volia provar a la Torre de l'Aigua. Li deien, escolta, la Torre de l'Aigua és molt alta, i ho val més que te n'asseguris i fes un en el pont de la Salut. Agafa la part que no és tan alta, que tingui 3 metres, 2 o 3 metres, i podràs planejar més bé. Diu, ja el crec que va planejar bé. Diu, va fer una morrada a terra que es va quedar sense nas. Llavors, una vegada, aquí nosaltres teníem un veí que podia el nom perquè era molt respectable. En que fos del règim interior, però una persona molt sèrio a punt de fer qualsevol favor. I ja era alcalde del franquisme. I un dia estava de guàrdia a la casa del Mila i a Barcelona estava celebrant un desfile de la Victòria. I hi havia el Franco que l'estava presidint. I té una trucada, a veure si coneix una tal persona, un Esteve de nom, oi?
Clar, però diu, sí, diu, si és un veí de meu. Diu, bueno, per ja passar una cosa. Diu, hi havia el Franco, diu, en el balcó, i no sabem com, se'ns ha intercalat a la sala i el vam enganxar que sortia en el balcó. Oi? Salvador Franco. I, bueno, diu, però, diu, dona la sensació que és un home que no sé, perquè diu, s'ha escorcollat i no porta res agressiu ni res per fer mal. Diu, no, diu, és un home que realitza. Diu, sí, perquè porta uns claros per fer un túnel per anar per sota l'aigua a la isla de Mallorca, perquè no sé, jo no em marco, oi? I bueno, vaig a portar uns normes per fer un túnel per anar sota Mallorca. I llavors em portava uns altres per fer, per parar els helicòpteros allà a la plaça Catalunya, per poder anar a agafar l'avió en el Prat, perquè ell en aquell temps ja deia que anar al Prat amb cotxe fora difícil, i que s'hi vindrà amb l'helicòptero. Oi? I, bueno, hi ha una estació de bitllets i bitllets. Bueno, coses d'aquestes, les ha de comprar. La seva senyora, me recordo, que es deia Felícia, però em sembla que li deien Felícia. Era una senyora rossa, molt característica de l'època, amb unes bates d'aquelles fosques que es portaven amb estampades, però estampats petits i foscos, grisos i negres, i també la recordo, i després els fills també, el petit, el David, i el gran Armand, em sembla que es deia. De la família em passava molt, la seva dona va ser una víctima, perquè ell anava molt brut, ella ho volia fer canviar i no es canviava, i vam viure bastants anys aquí al carrer Sant Miquel, que jo encara hi visc, fins que ja es va morir. Es va morir primer ell, no, sempre que es va morir primer ell, és igual. Es van morir pare i mare i el fill gran també. I va quedar el petit, que se'ns ha perdut de vista, no sabem on és. Ojalà ho sapiguéssim, que ell li podria dar raó. Potser si hagués tingut possibilitats de calés, potser sí que hagués arribat a algun lloc. Perquè no tenia males idees, no. És que no tenia males idees. Però esclar, ja veus tu. Escolta'm, la història s'escriu d'aquests personatges també.